Molt bé, doncs aquí teniu... Som els reis de la carretera, fem arribar el camió cap al vent, el deixem les milles enrere i cap a França que hi falta gent. D'albercocs, peres, limoneres, faves i versos, cols i melons, d'escaroles i de cireres, tots en tenim plens els camions. Aprofitem el moment oportú, complim la panxa del mercat comú, a Orsalera, que allà a la Jonquera, si hi ha una frontera que s'ha de passar. Buenos días, comandador. Bienvenus a la frontière de l'Eurodos. Je suis le gendarme première. Moi laissez comme moi les derniers. Voyons la documentació. Votre carta verda, ell és colorida. Votre passaport sembla caduquer. Àfrica comença, Àfrica comença, Àfrica comença a la Pirineu. Votre carta verda, ell és colorida. Votre passaport sembla caduquer. Des ja activa la gendarmeria. Ale, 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 ho podré fer. Ja som dins de França, ja som més a prop. No hi ha més pagesos que fan el sol. Ai, paper, ai, què volen aquesta gent? Ai, paper, que se'ns miren malament. Ai, o es que us sale avec ese camión, o es que vos sale grandíssim colchón, vos le pasaré le pont d'Avignon. Portem el Siam, Amsterdam, portem el Veïn, Berlín, portem pomes al Rivet, portem el Records d'Estrasburg, i quan arribem a Estocolm, per acabar de dormir, descarregarem els pebrots i ens ho tornarem a patir. Arribem, c'est fini, stop. Club de Sotevergeu de la Primera un sant moment, planterons i Espanya com el País Valencià. Si algú toca la pera, si algú remena els patrons, li tocarà la rifa un parell de masterbots. Globus, sucar, rimera, megallón, ell nos menjarà les pomes al forn. Com barrejos que les penjo per a punt, som la família del pinball i del brot. Ja ha començat la guerra de l'ancians, a França s'esvola de l'aviram, les pastanagues s'han de projectils, les aubergines amb missils, criden Sant Jordi, descarta ferro, viva la França, de bons enfants, la partida amb Macedònia, fan tutti frutti, i una santaina molt difícil de parir. Entreu a la comunitat, veureu, que bé que ho passareu. Entreu a la comunitat, veureu, que bé que ho passareu. Que bé que ho passareu. Molt bé.
Molt bé, aquesta... Donem la picada de castellà per acabar. Moltes gràcies per la vostra assistència. Gràcies, Ripollet, gràcies, Sentmenat. I gràcies, Castellà. Poco a poco. Ay, forma. Primero que no se me quemen las ensaladas y luego ya. ¿No? Mongetes del ganxet. Mongetes del ganxet. La caca de mala, que mala sé. Ahí enchufe. Yo también, en teoría voy a haber posición. Que no, ya.